El Baxi Manresa va aconseguir una important victòria dissabte a Girona per 79 a 86. Això fa que el Manresa s'allunyi d'una victòria de la zona de descens, que ara ocupen Betis i Fuenlabrada. Aquest dimecres els manresans jugaran a Tenerife, un partit endarrerit de la Lliga ACB de bàsquetbol, abans de rebre diumenge a les 5 de la tarda i al Congost a l'Obradoiro. En bàsquet femení, el Manresa s'ha classificat per poder jugar la final a 4 descens a categoria estatal, que es jugarà a Manresa el mes de maig. Bé, l'objectiu de l'equip era estar a aquesta Final Four, ho hem aconseguit, a falta de 5 jornades, això que és una agraïdis per l'equip i per l'entitat i pel club, i crec que arribarem de la millor forma possible, motivades, amb ambició, a més jugant a la casa, crec que això és un plus de motivació extra per les jugadores i per nosaltres. En futbol, segona federació, el Centre d'Esports Manresa empat a 0 davant el totpoderós Hèrcules. Crec que les ocasions les hem tingut nosaltres i jo crec que hem tingut bastant el control del partit. La primera part hem tingut la de Noa, una meva... 937 espectadors van marcar un nou rècord de públic en partit de Lliga al Congost. La Pirinaica, en primera catalana, per la seva banda, no va poder amb el Rubí i va acabar perdent per un gol a 2. Ens hem vist superats per un gran equip. Sabien que els punts forts seus, els jugadors de qualitat que tenien, i tot i així no ho hem sabut contrarrestar, i després del descans doncs, s'ha vist una Pirinaica totalment diferent, hem sigut nosaltres. També derrota del Covisa Manresa davant el Mataró per 2-5. I això fa que s'ajusti molt la classificació per poder aspirar a estar al play-off d'ascens a categoria professional.